Club Bàsquet Tarragona 87, Cornellà 64, un partit que hem narrat en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona, Atac 12. És la primera victòria del CBT com a local a l'Alep Plata aquest curs, l'any de la tornada a l'Alep Plata, amb un balanç als de Berni Álvarez de 3 victòries i 5 derrotes, i aquest tercer triomf de la temporada contra un rival directe com és el Cornellà. El màxim anotador del partit ha estat Kevin Coronel per part del CBT amb 23 punts i 7 rebots, tot i això el més valorat. Ferran Torres amb 12 punts i 13 rebots. Destaquen també les xifres de David Fernández, 13 punts i 5 assistències, poc a poc el base i capità recuperant les millors sensacions. Dani Tugores, 11 punts, 6 rebots i 5 assistències. Altres noms també importants de la jornada, com Jordi Barberà, que deixa enrere la lesió a l'espatlla i que ha tingut 12 minuts de qualitat a pista, amb bons registres i també diversificant les rotacions de Berni Álvarez. Una victòria que especialment s'ha cuinat a partir de la segona meitat i amb 3 triples gairebé seguits, un parell de Kevin Coronel, veiem aquí una acció individual de Ferran Torres, i un més de David Fernández. La defensa, la sòlida defensa del CBT, que ha estat la principal clau del partit. També, òbviament, la millora ofensiva del CBT respecte als darrers partits que havien acabat en derrota les últimes dues jornades d'aquesta plata. El CBT, per cert, que ha dominat acaparadorament també el rebot i que ha estat just vencedor del partit. Com dèiem, primera victòria al Serrallo en una jornada més especial per un altre jugador de la casa, 18 anys i primers minuts amb la plantilla del Club Bàsquet Tarragona, amb la primera plantilla de Cristian Méndez. Segueix donant cobertura, donant confiança als homes del planter Berni Álvarez, que diumenge vinent, 2:15 del migdia, passarà per la pista del Gran Canària, que en 5 jornades ha jugat menys, fins ara que el CBT només ha perdut un partit. Serà el primer dels 3 darrers compromisos d'aquest 2020. Encara queda lliga aquest 2020 a la plata. Sí, molt content, perquè jo crec que necessitàvem guanyar allà a casa. Crec que també davant d'un rival que pot ser directe a final de temporada han fet una molt bona segona part. I bueno, i la segona part, com et dic, hem tingut aquest esperit que estem buscant una mica des de fa setmanes a nivell defensiu, a nivell de contacte i també amb encert des de la línia de 3 punts, i ens ha servit a més per guanyar un partit que a la mitja part estàvem empatats, però una diferència bastant gran que després inclús es pot servir a la llarga quan arribi a final de temporada, no?